Bon dia, avui visitarem aquesta casa als Tres Vents de Sant Pol de Mar. Som-hi, seguiu-me. Aquí tenim l'entrada principal, des de la qual també tenim accés al garatge i per aquí ja anem al jardí i a l'entrada de la casa. Ens trobem amb el jardí, que és d'estil japonès, com podeu veure, la qual cosa suposa que té molt poc manteniment i amb l'aigua de la pluja ja es manté per si sol. Tenim una àmplia terrassa, aquesta part frontal, que és molt bonica, i la peça estrella d'aquí és aquesta porxada que et permet gaudir tot l'any d'aquesta terrassa i a la vegada tenim l'espai de barbacoa per també disfrutar amb la família i amics. I a la part posterior tenim una altra terrassa i seguim amb el jardí d'estil japonès. I aquesta terrassa és còmoda per poder-hi menjar perquè també tenim la cuina aquí mateix. I ara anem cap a veure la zona comunitària. Aquesta zona comunitària es comparteix amb els 8 veïns que formen part d'aquesta comunitat. Anem a veure l'interior, som-hi. Des del rebedor ens dona pas a lo que és la sala d'estar menjador. Aquí tenim com a estrella la xemeneia, que és també de marbre, i tenim l'accés en aquesta terrassa i amb la porxada que us comentava fa un moment. Tenim en aquesta planta baixa un aseo de cortesia, amb plat de dutxa, una habitació doble, amb armari i que dona a la part del darrere del jardí. I aquí anem cap a la cuina. Com podeu veure, la cuina és tipus office i amb la sortida directa al jardí posterior, també amb vistes a muntanya. I ara anem a veure la zona de nit. Aquesta planta es composa de 2 habitacions dobles que tenim aquí, totes elles amb armari. I aquesta segona, com a diferència de la primera, tenim aquesta àmplia terrassa. Aquí tenim un bany, que és amb plat de dutxa, que dona servei a les 2 habitacions que hem vist. I ara tenim la suite, que la suite té uns 20 metres quadrats, és molt àmplia, tens una zona també de vestidor que es pot ampliar i llavors tenim el bany, que aquest és amb banyera. I per culminar la suite no podria faltar aquesta terrassa, que des d'aquesta terrassa és on tenim les millors vistes a lo que és el mar, poble i muntanya. I ara anem a veure la planta on hi ha el garatge. En aquesta planta ens trobem amb el safareig que teniu aquí. I tot aquest espai que és diàfan, que es pot donar l'ús que convingui segons cada família, tot i que no falta espai a la casa, a més tenim un traster i ja el garatge. Un garatge que no se sol veure ni amb torres als 4 vents, que a l'espai per 4 cotxes tranquil·lament el té i a més té un dipòsit també d'aigua. I aquí ja tornem a anar a l'inici de la visita. Espero que us hagi agradat la casa i si teniu qualsevol dubte o voleu més informació, doncs no dubteu en posar-vos en contacte amb nosaltres o visitar la nostra web. Moltes gràcies.